Notable millora dels indicadors epidemiològics a Terrassa, amb una pressió hospitalària que ha disminuït de forma considerable durant aquesta setmana. Des del dilluns, la xifra de malalts de Covid atesos per mútua i l'Hospital del Consorci ha passat de 140 a 116. Es tracta d'una reducció de 24 casos en només 4 dies, fet que trenca la dinàmica a l'alça de l'últim mes. També és important la baixada de pacients en estat crític a les UCI terrassenques, que s'ha reduït en 7 casos de 24 a 17 des del passat dilluns. La variació del risc de rebrot també és negativa. Durant aquesta setmana, aquest indicador ha baixat en més de 100 punts, passant dels 446 als 338. Actualment a Terrassa la pandèmia estaria retrocedint amb una RT lleugerament inferior a 1. Bona part d'aquestes millores s'expliquen pel ritme de vacunació. A dia d'avui, una quarta part de la població terrassenca ja ha rebut almenys una de les dues dosis contra la Covid. Són un total de 55.000 persones, de les quals més de la meitat haurien completat la pauta de vacunació i, per tant, estarien ja del tot immunitzades. El nombre de contagis va pujant, però de forma molt suau, amb 177 positius detectats durant aquesta setmana. El que sí que continua estable és el balanç de defuncions, que es manté en 528 morts des de l'inici de la pandèmia.